Bon dia. La gestió forestal de 3.000 hectàrees a Montserrat demostra que és un mètode eficaç per frenar incendis aplicable a tot l'arc mediterrani. El projecte Life Montserrat, iniciat l'any 2015, ha implicat 14 municipis diferents. La gestió forestal s'ha fet amb cremes controlades, ramaderia extensiva, disminuint la densitat del bosc i potenciant la biodiversitat. El resultat és un espai menys vulnerable als incendis forestals i més adaptat al canvi climàtic. Així comença una edició de l'All Dia Catalunya Central, la d'aquest divendres 19 de juliol, que també ens portarà a Berga. El ple ha aprovat la retribució dels membres del govern, que augmenta respecte al mandat passat. L'alcaldessa Montse Venturós i les regidores Roser Valverde i Roser Rifà tindran dedicació exclusiva. El representant del PSC va demanar que no es marquin línies vermelles cap al seu grup en la gestió del consistori. Tot i les queixes del Consell Comarcal del Bages, la Generalitat i Autema restringeixen els descomptes del peatge de la C-16 només als vehicles amb pagament telemàtic. El govern diu que és el que passa a la resta d'autopistes. Veïns de l'Esquirol protesten per l'impacte de les obres de soterrament de línies elèctriques i telefòniques a l'entorn del pont romànic. L'Ajuntament les ha parat i l'ACA i la Diputació s'han compromès a buscar una altra solució. Clara Peia, Pau Vallvé i Will and the People, noms destacats del 7è Festival Canti a la Font, que es fa demà a Oristà. Es preveu que hi passin unes 2.600 persones entre la tarda i la nit. El model de gestió que s'ha implantat a 14 municipis de la muntanya de Montserrat en el marc del projecte europeu Life Montserrat demostra que la gestió forestal acurada a tot l'arc mediterrani ajudaria a frenar els incendis forestals. L'aposta per un model de gestió forestal amb cremes controlades i ramaderia extensiva ajuda a evitar els grans incendis forestals. Durant 5 anys, 14 municipis de la zona de la muntanya de Montserrat han participat al projecte Life Montserrat, cofinançat amb fons europeus, que així ho ha demostrat. Hem assajat un model que realment hem demostrat que funciona. És un model que pot ser la garantia de que no tinguem que lamentar grans incendis forestals amb pèrdues fins i tot de vides humanes. Estem parlant d'uns 200 milions d'euros que possiblement caldria per revertir aquesta situació, fer aquestes intervencions a nivell de tota la massa forestal catalana. Des de l'any 2015 han impulsat un conjunt d'accions per a fer del territori un espai més ric en biodiversitat i menys vulnerable als incendis forestals i ben adaptat al canvi climàtic. S'hi han fet actuacions per disminuir la densitat d'arbres, reduir la càrrega de combustible i millorar l'estructura del bosc. A més, s'han creat nous espais oberts, s'ha fomentat la recuperació d'espais agraris amb la intenció de recuperar un paisatge en mosaic d'elevada resiliència al foc i amb una major diversitat d'hàbitats i espècies. Una de les accions que s'han realitzat ha estat una trentena de cremes controlades sobre una setantena d'hectàrees. Perquè en aquest cas, amb l'aplicació de les cremes prescrites, el que estem fent és eliminar tota la càrrega o bona part de la càrrega de biomassa que hi ha en l'estrat de matollà. Un altre dels elements clau per mantenir els boscos amb un model de gestió forestal que redueixi el risc d'incendis ha estat el bestiar. El projecte ha realitzat un desplegament progressiu de ramats de vaca, cabres i rucs en règim extensiu. Tal com avançàvem ahir, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya no ha admès a tràmit la querella presentada per un advocat d'Oviedo contra l'alcaldessa de Vic, Anna R., per la difusió d'un missatge de suport als presos polítics a través de la megafonia de la plaça Major. Una decisió que R. celebra, tot i lamentar la persecució judicial a la qual encara estan sotmesos els càrrecs públics dels ajuntaments independentistes. L'alcaldessa confia que aquest sigui el pas previ a l'arxivament definitiu de la causa. Jo crec que sí, perquè amb el que ha sortit del TCJ aquí, nosaltres ja, la meva advocada ja havia dit doncs, que no havia de recórrer, no? No havia de tenir recorregut senzillament perquè es parla més, si cas, d'un acte administratiu, que ha de ser un tipus de falta d'un contenciós administratiu, que això acaba sent com a molt una multa, no? I no, en canvi, fer una querella passant pel Codi Civil i Penal. És a dir, ser penal, doncs, que aquí la sentència que pot caure doncs, és molt més gruixuda.
Aquest migdia s'ha constituït el Consell Comarcal d'Osona, sorgit de les eleccions municipals del 26 de maig. En una sala plena, amb els principals polítics municipals de la comarca, Joan Carles Rodríguez ha estat escollit com a nou president de l'ENS. L'alcalde de Sant Julià de Vilatorta, d'Esquerra Republicana i vicepresident del Consell en el darrer mandat, ha rebut la medalla i la vara de mans del seu antecessor, Joan Roca. Rodríguez es posa al capdavant de l'ENS i del govern que els republicans, força més votada a Osona el 26 de maig, compartiran amb Junts per Catalunya i els independents. En el ple també s'hi han estrenat els portaveus dels grups. El d'Esquerra serà Marçal Ortuño, l'alcalde de Torelló, que substitueix a Jordi Fàbrega com a conseller comarcal. Fàbrega ja ha renunciat per continuar de diputat provincial. Antoni Poyato, del PSC, demanava que no hi hagi vetos, com el que de moment els deixa fora del govern. En el seu discurs, Rodríguez insistia que el Consell treballarà per tots els municipis de la comarca i ha tingut un record pels presos polítics i els exiliats. Així doncs, per nosaltres continuen sent vàlids els motius que ens van portar al Consell Comarcal del 2015 i que resumeixen a la voluntat d'estar en aquesta institució per fer una tasca política en defensa dels serveis públics de qualitat i no externalitzats, per promoure la transparència i la participació i en contra de les pràctiques clientelars. Crec que les polítiques de vetos no beneficien a ningú. Nosaltres no som els del 155 ni vostès són els del IACET, com a vegades es diu despectivament. Tots plegats som servidors públics i ens devem únicament als ciutadans i al bé comú. I en virtut d'aquest principi, el del bé comú, hem de ser capaços de superar les dinàmiques dels partits polítics i consensuar acords en benefici de la comarca. Serem el govern d'aquesta casa, no pas per un joc de cadires, sinó perquè volem treballar en favor del territori i els veïns i veïnes d'Osona. Aquest és i serà la nostra única referència, perquè com a independents no hi ha cap altre objectiu que ens mogui a treballar des d'aquesta institució. El Consell Comarcal d'Osona ha estat un referent a nivell de Consell Comarcal a Catalunya. Com a grup comarcal de Junts per Catalunya volem ajudar que sigui així i fer-te costat i seguir treballant per mantenir el prestigi i l'essència d'aquesta institució. Més petit, Osona està formada per 50 municipis. Hem de potenciar els serveis d'assistència al món local des del Consell Comarcal d'Osona per tal d'ajudar a tots els ajuntaments sense excepció. Avui, des d'aquí, des d'aquesta sala de plens del Consell Comarcal, un record emocionat per qui sé que m'acompanyaria però que avui no pot, no ha pogut venir, per la Marta Rovira, exiliada a Ginebra. L'alcaldessa de Berga i dues regidores més de la CUP treballaran amb dedicació exclusiva a l'Ajuntament amb un augment de les remuneracions globals respecte a l'anterior legislatura. El ple del cartipàs municipal de l'Ajuntament de Berga es va fer ahir. Un mes i mig després de les eleccions municipals, amb el parèntesi de petum pel mig, Berga ja disposa del cartipàs municipal per aquesta legislatura. L'equip de govern ha dividit la seva acció en quatre grans àrees: serveis centrals, que incorpora recursos humans, hisenda, governació i hospital, entre d'altres, drets de veïnatge per les qüestions de cultura, esports, joventut i drets socials, impuls econòmic, que engloba consum, comerç, turisme i festes, i finalment una quarta àrea de serveis territorials i urbanisme. A diferència de l'anterior cartipàs, en el qual només l'alcaldessa treballava dedicació exclusiva, ara la CUP tindrà tres regidores en nòmina. També augmentarà la retribució dels edils. Aquests augments són bàsicament propiciats per un codi ètic principalment de la candidatura d'Unitat Popular, que en aquest sentit anteriorment xifrava els salaris a partir del salari mínim interprofessional. Enguany no s'ha comptat així perquè evidentment la puja que hi ha hagut en el salari mínim interprofessional era molt elevada i en aquest sentit ho hem fet evidentment a través de la puja de l'increment de l'IPC. El principal grup de l'oposició, tot i votar a favor del règim de retribucions, va criticar la diferència entre les diferents regidories. Esquerra va votar en contra perquè defensa un model alternatiu de retribució econòmica. Finalment, el regidor del PSC, Abel García, va demanar a l'alcaldessa que no posi línies vermelles al treball conjunt del consistori. La meva dedicació serà la mateixa, això sí, si hi ha línies vermelles les entendré per tots els sentits. No ens entendrem en els àmbits nacionals, ho comprenc i ho respecto. Tot el que faci referència a polítiques de transformació, a polítiques que realment aportin dignitat a la vida col·lectiva de les persones, cap mena de problema mai per parlar absolutament de res.
Enric Campàs s'estrena com a alcalde del Pont de Vilomara, governant en minoria. Agafa el relleu de Cecilio Rodríguez, el seu mateix grup, del PSC, i alcalde durant els últims 12 anys. Després de l'experiència com a regidor a l'Ajuntament del Pont de Vilomara, Enric Campàs va agafar possessió com a nou alcalde del municipi. Un repte per ell i que l'entoma amb molta responsabilitat, ja que agafa el relleu de Cecilio Rodríguez, l'alcalde del Pont, durant més de 12 anys. Ha fet una molt bona feina i això és una motivació per mi i per tot el nostre grup d'intentar doncs, fer-ho igual de bé que ho ha fet el Cecilio amb els seus equips, en els quals doncs, en algun període també hi he estat jo i algun company més que ara també m'acompanya. Després de que el PSC al Pont de Vilomara tingués majoria absoluta durant diverses legislatures, a les passades eleccions del 26 de maig la van perdre i van decidir governar durant el proper mandat en minoria. El volum de feina es veurà augmentat perquè doncs, de 6 regidors passem a 5, i com deia, és un escenari nou en el que tots hem de veure com va la legislatura. Des de l'any 1983, aquí al Pont de Vilomara, hi havia majoria absoluta, per tant, cap dels que estem ara aquí a l'Ajuntament hem viscut aquest escenari. Molts projectes són els que el nou equip de govern té preparats per tal de fer millores al poble, posant així un protagonisme especial al jovent vilomarenc. Els usuaris de la C-16 perdran el descompte del 45% que s'aplica entre setmana si no tenen Teletac o l'aplicació Satellites. El 60% dels vehicles que utilitzen aquesta via ja fan servir un dels dos sistemes, però el Consell Comarcal del Bages diu que la mesura perjudicarà el trànsit de la sobrecarregada C-55. Malgrat les protestes del Consell Comarcal del Bages, la Generalitat i Autema passaran a aplicar els descomptes a l'autopista Terrassa-Manresa només a vehicles que facin pagament telemàtic. A efectes pràctics, això vol dir que els usuaris de la C-16 perdran el descompte del 45% que s'aplica en el preu del peatge des de fa 20 anys. Segons la Generalitat, el 60% dels vehicles que utilitzen el peatge de la C-16 ja tenen algun d'aquests dos sistemes. Es mostren oberts a estudiar gratuïtat tot el dia per a certs usuaris, però diuen que tot plegat és una transició cap al model de vinyeta, que pensen aplicar tan bon punt com es reprengui el diàleg amb el Ministeri. La solució a aquest problema, més que fer modificacions, és la vinyeta. La vinyeta, que és un projecte del Govern de la Generalitat per aixecar tots els peatges de Catalunya i aconseguir un sistema de gestió modern, europeu i eficient, en línia amb aquests valors de qui usa paga, qui contamina paga, és la que resol tots aquests problemes. La Generalitat comença una campanya de difusió de la mesura i es reunirà amb consells comarcals i empresaris de la zona per explicar que aquests sistemes també permeten rebre la factura digital i que el pas als sistemes tecnològics és inevitable. El ple de l'Ajuntament de Manresa va aprovar ahir la compra de la penúltima finca que queda a la zona de la plaça Bonavista. El número 100 de la carretera de Vic és gairebé el darrer entrebanc per tenir el control públic de l'àmbit de desenvolupament de la Bonavista. La compra costarà 405.000 euros que es pagaran en 3 anys, sobretot en els exercicis del 2020 i el 2021. D'aquesta manera, el consistori completa l'objectiu inicial de planejar l'entorn de la rotonda de la Bonavista, que preveu la construcció d'un edifici al xamfrà de mossèn Jacint Verdaguer i Bisbe Comas. D'acord al Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, aquest edifici singular servirà per a recol·locar el sostre de les finques afectades i ajudaria a tancar la plaça. L'Ajuntament ja va anunciar que, ni aconseguint la compra dels edificis que quedaven, el projecte no contempla l'ampliació de la rotonda, però sí de la zona verda que l'envolta. Cal recordar que la conversió de la zona de la Bonavista en rotonda era un vell projecte ciutadà i que es va generar el debat sobre si s'havia de tirar endavant tan bon punt va ser possible o calia esperar a tenir la propietat de tots els edificis per a poder-los enderrocar i ampliar la zona. Un grup de veïns de l'Esquirol ha recollit firmes contra unes obres emmarcades en la construcció de la variant de Tavertet, el soterrament de línies elèctriques al costat del pont romànic. A partir de la seva denúncia de l'impacte de la passera que ha construït la Diputació per fer passar els serveis a través del torrent de la Parra, l'Ajuntament ha aturat les obres i hi ha el compromís de buscar una solució més adequada a l'entorn.
Les obres de la variant de Tavertet, llargament reivindicades a l'Esquirol i que fa la Diputació de Barcelona, inclouen, a petició de l'Ajuntament, el soterrament de les línies elèctriques i serveis de telefonia a la zona del torrent de la Parra, a prop del pont romànic. L'actuació que s'ha fet, però, concretament aquest gual, no agrada als veïns, que a través d'una recollida de signatures van denunciar a l'Ajuntament l'impacte d'aquesta passera en l'entorn i l'impediment que suposa pel pas de l'aigua del torrent. Que això no ho volíem, que era un nyap, no? Dèiem nosaltres, que atentava contra l'entorn i contra el barri del carrer del Pont. No? Llavors vam fer una recollida de signatures, vam presentar aquesta reivindicació unes quantes més a l'Ajuntament. L'Ajuntament, veient el resultat de l'obra, s'ha posicionat al costat dels veïns i ha demanat que s'aturin els treballs. Aquest dijous, tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua i de la Diputació van valorar el gual sobre el terreny. L'agència farà un requeriment a l'ens provincial perquè el tregui i busqui una solució menys agressiva. S'han compromès a treure aquest gual amb els serveis que hi passen, a mantenir els serveis, però ancorats sobre la superfície de la llera, creant un impacte absolutament mínim sobre la llera i sobre l'espai del carrer del Pont i del Pont Romànic. Des de la Diputació de Barcelona han explicat que estan a l'espera de la comunicació de l'ACA, tot i que també recorden que el projecte executat va ser aprovat per l'Ajuntament i va estar a exposició pública. Aquest dijous al migdia també hi va haver una reunió amb els veïns sobre les obres de rehabilitació del Pont Romànic que han de començar aquest any. El conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakir El Homrani, ha presidit aquest matí la presentació del projecte Qualitat Lluçanès. Es tracta d'una iniciativa del Consorci del Lluçanès per millorar la qualitat de vida de les persones del territori orientada a la inserció laboral inclusiva. Alcaldes de Lluçanès, representants sindicals i empresaris de la zona han participat aquest matí a la presentació del projecte Qualitat Lluçanès que ha impulsat el Consorci de Lluçanès. Després de contextualitzar els assistents sobre el context en termes d'ocupació, les tècniques del Consorci han exposat els objectius del projecte. A partir d'ara, les empreses que s'adaptin al decàleg i al protocol establert pel Consorci en termes de condicions laborals obtindran un segell de qualitat. Junt amb la delegació del Govern de Catalunya Central i amb la Secretaria d'Immigració han ideat o hem ideat un circuit, un projecte, que ha de culminar en que les empreses puguin tenir el segell Qualitat Lluçanès, que vol dir que tenen un compromís social, que vol dir que tenen un seguit de qüestions que han treballat. Un projecte extrapolable a altres territoris que arriba ara al Lluçanès per combatre l'envelliment i també la despoblació. El conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakir El Homrani, ha posat de manifest la necessitat de valorar les competències en els processos de selecció. No podem permetre'ns el luxe de no aprofitar l'experiència d'una persona amb 50 anys perquè considerem que és massa gran. No ens podem permetre el luxe de no entrevistar una persona pel seu nom i cognoms quan pot ser la persona més eficient i que doni més valor afegit perquè al final el capital humà és clau per a les empreses. El projecte també inclou la creació d'un punt de defensa dels drets laborals on s'informarà, assessorarà i interpretaran possibles situacions de precarietat i vulnerabilitat laboral que puguin patir les persones que treballin al territori. Arriba el cap de setmana fort de la Festa Major de Sant Julià de Vilatorta. Quim Masferrer s'encarregarà del fi de festa diumenge a la nit amb l'espectacle Bona Gent. Abans hi haurà hagut temps de veure els gegants, la vintena trobada de puntaires o les sardanes i el concert de la Rosaleda. Durant la setmana s'han fet diversos actes amb molta participació, com el taller d'instruments de percussió amb materials reciclats. Objectes que tots tenim a casa però que no necessàriament el seu destí final hagi de ser les escombraries. El percussionista Jordi Vinyoles mostrava dilluns als nens i nenes de Sant Julià com convertir llaunes o ampolles de plàstic en instruments de percussió i vent, o concretament en un güiro, un casu, una bateria o una maraca. Hi ha quatre instruments. Hi ha un instrument que és un güiro, fet amb una ampolla de plàstic, un cartró ondulat i una espàtula, i llavors doncs, és un rascador, un güiro. Hi ha un cazú fet amb una canya, un trosset de bossa de plàstic i una goma, i llavors doncs, és un cazó que és un instrument de vent. Hi ha una bateria de llaunes, que és una base de cartró, una caixa de sabates, així, i doncs, diferents mides de llaunes, de tonyina, d'olives, del que sigui, i amb uns palets doncs, tens una mini bateria de llaunes.
i llavors hi ha una maraca amb diferents tipus d'envasos i doncs hi ha pedretes a dintre i hi ha envasos. El taller de dilluns era un dels actes de la Festa Major de Sant Julià, que començava dissabte i que ha comptat amb una elevada participació a totes les activitats durant la setmana. Ara arriba el cap de setmana fort, amb activitats com l'Humor Amarillo demà a la tarda, la 20a trobada de puntaires diumenge al matí, abans de la sortida dels gegants, les sardanes i el concert de la Rosalè de la tarda i el fi de festa amb l'espectacle Bona Gent de Quim Mas Ferrer. La pretemporada continua per al Baxi Manresa amb activitat important als despatxos. Els del Congost han de configurar un equip amb garanties d'aguantar una temporada que també inclourà desplaçaments europeus. Per això el mercat de fitxatges segueix ben actiu, tant amb entrades com amb sortides. Tarda moguda a les oficines del Baxi Manresa i és que ahir el club va anunciar dos fitxatges, l'alè pivot William Magariti i l'alè Juan Pablo, Juanpi Baulet. A mitja tarda es va anunciar el fitxatge del suec William Magariti, de 26 anys, que arriba a la capital del Bages després de fer una bona temporada a la Lliga Adriàtica, amb 11 punts i 6 rebots per partit. Amb una alçada atípica per un alè pivot, amb 2 metres 11 centímetres, Magariti és també una amenaça des de la línia de 3 punts, amb un 34% d'encert la temporada passada. Ja avançada a la tarda, el Baxi Manresa va confirmar el fitxatge de l'alè argentí Juanpi Baulet, de 23 anys, que signa amb el Manresa després de realitzar una gran temporada a l'Argentina. Juanpi és un jugador polivalent i que és capaç, també, de jugar com a escorta. Aquests dos fitxatges arriben just la setmana en què s'ha sabut que el capità, la temporada passada del Baxi Manresa, Álvaro Muñoz, fitxa per l'Obradoiro. La consellera de Cultura, Maria Àngela Vilallonga, ha visitat la ciutat de Vic durant aquest matí i migdia. A primera hora ha fet una visita institucional a l'Ajuntament i al migdia ha anat al Museu Episcopal, on s'ha interessat especialment per les col·leccions d'art romànic i gòtic. La visita de la consellera ha acabat al Temple Romà, on s'ha celebrat el 10è aniversari dels Serveis Territorials de Cultura a la Catalunya Central, que tenen seu a Vic, i també s'ha fet l'acte de tancament de les Jornades d'Arqueologia de la Catalunya Central. Just abans d'arribar al Temple Romà, Vilallonga ha fet cap a la catedral, on s'ha mostrat molt interessada per les pintures de Josep Maria Sert, que ha dit que caldria revaloritzar i ajudar a difondre. La gran part de l'obra pictòrica de Sert és a Vic, a l'Ajuntament, a la catedral, i tota no és visible. Hi ha molta part de la pintura de Sert que està embolicada darrere de la catedral. La voluntat de la Generalitat de Catalunya és posar en valor Sert, però per posar en valor també la ciutat de Vic, que és una ciutat que es troba al mig de Catalunya i que necessita ser molt més coneguda, perquè té un patrimoni importantíssim. L'estiu al Lluçanès és sinònim de Canti a la Font. Demà dissabte, Oristà acollirà la 7a edició d'un festival itinerant que anualment uneix música, arts escèniques, gastronomia i paisatge. Pau Vallvé, Clara Peia i els holandesos Will and the People són alguns dels plats forts de l'edició. Últims retocs al recinte que s'ha habilitat al voltant de la Font de la Baga, que demà dissabte acollirà la 7a edició del Festival Canti la Font. Ja fa dies que l'associació Vora Viu hi treballa perquè tot surti bé. Les portes obriran a les 5 de la tarda i mitja hora després les acrobàcies d'Hildor Llach sobre la bicicleta donaran el tret de sortir del programa. Clara Pei, Enric Montefusco i Pau Vallvé són alguns dels noms del cartell que enguany comptarà amb la presència dels holandesos Will and the People. La Will and the People és l'aposta internacional d'aquest any. Sempre intentem de portar algun grup de fora i ens agrada, sobretot perquè acostumen a ser descobertes i aquest any és una descoberta que crec que serà assegurada, no? Perquè és un grup que ha vingut molt poc aquí, va venir el Clownia fa 3 o 4 anys, i és un grup amb molt caràcter anglès que està a cavall de molts estils musicals diferents, entre el pop, el rock, el reggae i les músiques mestisses. L'objectiu del Canti la Font és descentralitzar la cultura i potenciar la marca Lluçanès, una marca que un any més quedarà reflectida en la gastronomia. Fins a 7 establiments de Lluçanès i oferiran productes de proximitat. Per intentar, sobretot això, reafirmar-nos en què el valor del territori és important i sobretot també donar una oportunitat a les coses ben fetes que es fan aquí per donar-se a conèixer tant per la gent d'aquí com per la gent de fora que vingui al festival. L'organització espera al voltant de 2.600 persones entre tarda i nit, tot i no voler créixer gaire més.
Acabem. Gràcies per ser-hi un dia més. El dia Catalunya Central torna dilluns. Que passin un molt bon cap de setmana. Hola, avui hem començat la jornada amb alguns intervals de núvols que sobretot afectaven a trams de la costa i sobretot a punts del quadrant nord-est. Aquests núvols aguantaran sobretot durant la tarda en aquest sector i creixeran núvols d'evolució diurna. Podem veure com a primera hora al matí afectaven a zones de la costa i el prelitoral i eren més abundants a les comarques gironines. Aquesta tarda, núvols d'evolució diurna que deixaran el cel mig o localment molt ennublat, especialment al Pirineu, però difícilment deixaran precipitacions. Temperatura màxima lleugerament més alta. Al final del dia arribaran algunes nuvolades pel Pirineu Occidental i de matinada i fins a primera hora del matí creuaran el Pirineu, deixant fins i tot la possibilitat d'alguna gotellada puntual a zones del Pirineu. Ràpidament els núvols minvaran, deixaran pas aquesta jornada assolellada i també començarem el dia amb alguns intervals de núvols al nord de la Costa Daurada, sud de la Costa Central. Temperatura mínima sense grans canvis durant la tarda. Novament, creixeran nuvolades que afectaran a zones de muntanya, al prelitoral i sobretot a l'extrem nord del Pirineu, on no es descartaria algun xàfec molt localitzat. Temperatura màxima en ascens, ja se superaran els 35 graus a zones de la depressió central i aquesta temperatura continuarà en augment al llarg de les pròximes jornades. Tindrem un ambient molt càlid amb un ascens de la temperatura, sobretot de cara a dilluns, amb valors que superaran els 35 graus i fins i tot podran arribar als 40 a inicis de la setmana vinent. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.